Asensio és el director de comunicació i estratègia de Sigma 2. Amb ell volem comentar l'enquesta que ha elaborat El Mundo. Molt bona tarda i benvingut, senyor Asensio. Gràcies per acompanyar-nos. A veure, la seva enquesta, com la majoria de les publicades, donen aquest frec a frec entre el PSC, que seria el partit més votats, i després Junts i Esquerra Republicana. Preveu que es mantingui fins al final aquest triple empat, podríem dir, per la part alta de les enquestes? Bueno, efectivament, l'enquesta que han fet a Sigma 2 per al diari El Mundo, sí, el que tenim és bàsicament un triple empat entre el PSC, Junts i Esquerra, amb una tendència ascendent de Junts, però també amb una posició molt consolidada del PSC, que es basa en una elevada fidelitat dels seus votants. El resultat final i qualsevol possibilitat de que la foto demoscòpica que tenim ara es pugui moure cap a un lloc o cap a un altre dependrà de la participació. En una situació d'igualtat com aquesta, la participació és clau. Una participació per sobre del 60%, més o menys, li donaria al PSC l'oportunitat de guanyar en vots i en escons, probablement. Pel contrari, una participació més baixa, sota el 60%, li posaria les coses més difícils i obriria un espai a la victòria de Junts en escons i no seria descartable que també en vots. Clar, i el repartiment dels vots de Ciutadans suposo que també és clau en els escons i vots que tregui també el PSC. Vostè parlava d'aquesta fidelitat del votant del PSC, però totes les enquestes parlen d'aquesta davallada molt seriosa en la intenció de vot a Ciutadans. Sí, bueno, el que estem veient és que els partits s'estan trasbassant vots, sobretot dins del seu bloc identitari, no? És a dir, els partits no independentistes s'estan trasbassant vots entre ells en una proporció important i els partits independentistes també es transfereixen vots, però en una proporció menor. Ciutadans li està donant un 30% dels seus antics vots al PSC, però també l'està donant un 15,4% a Vox i un 8,6% al PP. I als comuns, per exemple, li estem donant un 13,6 al PSC i un 6,7 a Esquerra. Això és el que es dibuixa o el que ens explica és la pujada o la baixada d'uns partits o uns altres. És a dir, el PSC està pujant perquè Ciutadans i En Comú Podem li estan transferint vots. Explica'ns també, en relació amb la participació, el que pugui passar amb els partits nous, en aquest cas, bé, nous, el PDeCAT, que hi ha el dubte de fins a quin punt pot tenir representació parlamentària o no. Però, en qualsevol cas, hi ha molts dubtes, sobretot per les últimes enquestes que s'han publicat. Sí, bueno, la nostra enquesta, aquest partit en concret, no en sortia. Poden tenir una possibilitat d'entrar al Parlament si la participació és baixa i tenen uns votants mobilitzats, perquè a mesura que la participació sigui molt alta, es posa molt difícil per a aquests partits petits arribar al percentatge que es requereix, no?, per entrar al Parlament. El PDeCAT seria un cas. Després hi ha, per la part darrere de Ciutadans, tenim En Comú Podem, que mantindria, pel que sembla, bastant els seus escons. I després hi ha la situació del Partit Popular i Vox, no?, que aquí també caldrà veure quants vots pren Vox al Partit Popular. Bueno, el PP i Vox ara mateix estan en una situació de molta igualtat. En la nostra enquesta el PP està una mica per sobre de Vox, però qualsevol canvi en la situació, qualsevol alteració en el context podria canviar aquesta situació. A més, és molt rellevant la dada de que el PP està transferint un 23% dels antics seus votants a Vox, no? Això és molt rellevant per a observar i per a tenir en compte la tendència. Quin paper jugarà el factor temença, por, la situació de pandèmia a l'hora de sortir de casa per anar a votar i, en definitiva, per definir quina serà la participació final? Què creieu? Nosaltres, sí, nosaltres, davant de la qüestió Covid, tots són hipòtesi perquè és la primera vegada, la primera volta que ens enfrontem a una situació així, no?, de pandèmia. Nosaltres el que pensem és que unes bones dades de pandèmiques, vull dir, una baixada dels contagis, tot això, podria afavorir la participació i podria, diguem-ne, donar-la a la gent una tranquil·litat a l'hora de decidir anar a votar. Anirem veient
què passa aquesta setmana. Si les dades són bones, això probablement es tradueixi en una bona participació. Una participació no com la de 2017, que va ser rècord. Això pràcticament és impossible de repetir, menys amb un escenari com que tenim. Clar, clar, i tant. Per cert, Antonio, en relació amb les possibilitats de pactes que també es dibuixen en relació amb els resultats que teniu, què ens pots explicar? Bueno, les preferències van, com se sol dir, per barris, o en aquest cas per blocs, no? Així, els votants independentistes prefereixen un govern de Junts i Esquerra, però n'hi ha algunes diferències, no? Perquè mentre el 86% dels votants de Junts volen mantenir la coalició actual, a Esquerra aquest percentatge baixa fins al 53%, perquè hi ha una part, el 23%, que preferiria un tripartit amb el PSC i Podem. En canvi, els votants socialistes estem més dividits. Un 39% prefereix un tripartit d'esquerres amb Esquerra Republicana i amb els comuns, i un 40%, que és gairebé el mateix, preferiria un pacte amb Ciutadans que avui per avui sembla molt, molt improbable. No? Al conjunt de l'electorat, el que veiem és que la coalició que rep més suport seria la de Junts i Esquerra, amb un 25% del total de l'electorat, seguida de PSC i Ciutadans, amb un 21,5%, i en tercer lloc el tripartit d'esquerres, amb PSC i Comuns, amb un 19%, 19,4%. Això el que reflecteix és la diversitat i la fragmentació que també hi ha a l'electorat. És molt agosarat preguntar-te, amb totes les lectures que esteu fent de vots, intencions que pugen, que baixen, preferències dels electors, preferències de pactes, qui creus que acabarà sent el pròxim president o presidenta de la Generalitat? Bueno, jo crec que això sí, és molt aventurat, però tots sabem que de manera realista n'hi ha dues opcions, no? I al cap i a la fi el que es decidirà el pròxim diumenge serà si és un president independentista de Junts o d'Esquerra, això ho veurem, o n'hi ha una possibilitat no molt fàcil, però tampoc descartable, de que Illa pugui aconseguir liderar un bloc d'esquerres. Doncs ara ho analitzem tot plegat aquí a la sobretaula. Antonio Asencio, director de Comunicació i Estratègia Sigma 2. Moltes gràcies per participar avui del Tot es Mou. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Fins la propera.